Feia estona que Dudu Awate no començava la setmana amb tanta alegria. I un equip de futbol ja se sap, l'alegria d'un porter és la frustració de l'altre. Minyo ha iniciat la setmana sabent que si no hi ha res de nou, aquesta temporada ja no jugarà més. Olaizola ha decidit apostar per la veterania d'Awate en aquesta recta final de curs. El tècnic ha cercat Minyo abans de començar la feina. Han mantingut una xerrada que ha durat exactament 1 minut i 5 segons. Minyo, com és de suposar, no està d'acord amb la determinació de l'Aizola. Troba que el seu rendiment ha estat correcte. Rubén ha dit la seva. L'entrenador, com és lògic, també. En respecte, un ha escoltat les explicacions de l'altre. Però les cares i els gestos del dos deixen clar que els arguments no convencen ni a un costat ni a l'altre. Tècnic i porter tenien pressa per acabar la cimera. 65 segons després d'haver començat, ha acabat. És una de les cares més desagraïdes del futbol.